Ara anem a començar ja la gala d'entrega. Per això demanam al jurat que ens acompanyi i pugi a l'escenari, representant el grup polític Gent per Formentera, Josep Antoni Campillo. Representant el grup socialista de Formentera, Ana Juan. Hem de disculpar l'assistència del representant de l'AS de Formentera, Alberto García, i cridem al representant del Club de Natació Formentera, Miquel Roig. També ens acompanya aquesta nit el representant del grup esportiu Espalmador, Josep Mayans. I disculpem l'assistència del representant del Club Dojo Formentera, Josep Verdera, i cridem al representant del Club Surf Formentera, Vicent Castelló. Per favor, que pugi també per l'acte d'entrega Jordi Vidal, conseller d'Esports. I Jaume Ferrer, president del Consell Insular de Formentera. Gràcies a tots per acompanyar-nos i ara ja passem a la primera categoria dels Premis de l'Esport 2018 amb el lliurament del Premi a la millor entitat col·laboradora d'aquest any. Aquest reconeixement es dona per donar suport a les entitats esportives de Formentera, per la seva col·laboració en l'organització i promoció dels esdeveniments esportius de la nostra illa i per la seva ajuda constant a les escoles esportives de Formentera. Per tot això, el jurat ha decidit atorgar el premi a la millor entitat patrocinadora a la navilera Trasmapi. Per favor, el representant de Trasmapi que puja a recollir el premi de mans del conseller Jordi Vidal. Seguim amb el lliurament del Premi al millor club o entitat esportiva de l'any. Aquest reconeixement es concedeix per la incansable implicació de l'entitat i els seus dirigents en el foment dels valors ètics i la formació a través de l'esport, per fomentar i promocionar l'esport femení a Formentera i per fomentar l'esport inclusiu de les persones amb necessitats especials. Per tot això, el jurat ha decidit atorgar el premi al millor club esportiu al Club Bàsquet Formentera. Pregam al representant puig a recollir el premi de mans del president Jaume Ferrer. Perdona, Manol. La següent categoria és una de les que ens identifica com a poble. Res del que coneixem actualment a Formentera en matèria esportiva seria igual sense totes aquelles persones que han fet de l'esport la seva filosofia de vida i que han dedicat la seva vida a transmetre als altres aquesta filosofia. El lliurament del premi a la trajectòria esportiva es dona per l'esforç personal de tota una vida competint i practicant l'esport en diferents disciplines,
pel foment de l'esport a Formentera, pels anys que porta fent suport al món esportiu de forma altruista, per la seva trajectòria com a esportista, dirigent i organitzador incansable de proves, per fomentar els valors de l'esforç, la constància, la implicació i el respecte cap als demés. I per tot això, el jurat ha decidit atorgar el premi a la millor persona física a Juan Zapateria. Preguem al senyor Juan Zapateria, puig a recollir el premi. Pues menos mal que he decidido venir, porque nadie me había dicho nada, ¿eh? Entonces, es cierto, tampoco me lo esperaba. No me lo esperaba porque entiendo que no soy... Hay más personas que han hecho más que yo en la isla por el deporte. De todas maneras, quiero agradecer a todos los compañeros, porque todos son mis compañeros, de una manera u otra, tantos años, que hayáis pensado en mí. Y para orgullo nuestro, recordar que hoy se ha conseguido que el deporte sea una obligación para todos. Hoy creo que ha sido el día. Muchas gracias. I ara passam a desvetllar qui ha estat escollit o escollida com a millor esportista d'entre els més destacats de l'any 2018. És el lliurament del premi al millor esportista de Formentera i tenim una bona pedrera. Primer anem a conèixer quins han estat els esportistes destacats d'aquest any i que han estat presentats al jurat com a candidats a aquest guardó. Gerard Escandell Juan, del món del tenis. Andrea Romero Escandell, d'atletisme. Álvaro Moreno Pulido, també del món del tenis. Sergi Escandell Marí, windsurfista de la modalitat RSX. Ricard Marí Ferrer, del triatló. Gemma Lairon Navarro, de tenis. Mia Chantain, de judo. Valeria Mayans, també judoka. I Vicent Mayans, especialista en drons. Un fort aplaudiment per a tots aquests grans esportistes. Bé, el resultat de les votacions del jurat ens va deixar a 3 esportistes finalistes per al guardó de millor esportista de l'any 2018 i els finalistes han estat Ricard Marí, triatló, campió d'Espanya per equips, tercer classificat Ironman d'Àustria i classificat per al Mundial Ironman de Hawaii. Andrea Romero Escandell, d'atletisme, campiona d'Espanya de 1.500 metres llisos de pista coberta, primera classificada al Campionat d'Espanya de cross per clubs. Va obtenir la 41a posició al Campionat d'Europa de cross i millor marca absoluta balear als 3.000 metres llisos. Gemma Lairon Navarro, de tenis, campiona balear júnior, campiona d'Espanya en dobles, semifinalista de la Federació Internacional de Tenis Femení i campiona de la Federació Internacional de Tenis Femení. Segur que la decisió per al jurat no ha estat fàcil. Sou tots uns campions, però el jurat s'havia de decidir i ha decidit atorgar el premi al millor esportista de l'any de Formentera a Andrea Romero Escandell. Pregam, Andrea, puja a recollir el premi.
Bueno, primer de tot, bona nit a tots. Moltíssimes gràcies. Aquest premi significa molt per jo perquè no és només meu, és de tots, perquè darrere hi ha un gran treball dels meus companys, entrenadors, família, amics i tot el treball que du darrere que no es veu a voltes, que apareix molt fàcil vist des de fora i que no és fàcil, com he dit, i res, que estic molt agraïda per tots i que sense vosaltres això no seria possible. Gràcies a tots i un consell a tots els esportistes que hi ha aquí, que l'esport s'ha de disfrutar. Disfrutar, el camí és molt llarg, s'ha de disfrutar cada dia i a poc anar millorant, i si disfrutes del camí sempre serà molt més fàcil i no s'acabarà deixant mai l'esport en si. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Andrea, i a tots els premiats. Sabeu què? Hi ha aquí una persona, bé, segur que més d'una, però hi ha una en especial que sé que està ben orgullosa d'en Andrea i de tots els esportistes i entitats esportives premiades en aquesta gala. Perquè és un home d'esports, ningú ho negarà, i una persona que s'estima la nostra illa. Li està dedicant un bon grapat d'anys en cos i ànima. Tot seguit podreu escoltar el parlament del president del Consell Insular de Formentera, en Jaume Ferrer. Bona nit, gràcies Helena per aquestes paraules. Hem disfrutat d'una gran gala aquesta nit. Tots vosaltres, en la vostra presència, l'heu fet encara més emotiva. És molt satisfactori comprovar com el món de l'esport de Formentera no oblida els seus pioners. És necessari mantenir-los en la memòria. En aquesta illa, per sort, hi ha famílies i persones que han arribat fa poc temps. A aquest fet, sumeu-li que els 383 boixes i boixos de les escoles esportives del Consell de Formentera són nascudes al nou mil·lenni. Refrescar la figura d'un mite com John Tanks és important perquè es conegui i s'entengui d'on prové l'esport en aquesta illa. John Tanks, nascut a l'any 1939 i que ens va deixar el 2012, ha aconseguit el Cornelius Atticus, com molt bé heu pogut comprovar amb els vídeos que us han ensenyat, màxima distinció esportiva del govern de les Illes Balears. L'antic Consell d'Eivissa i Formentera ja el va premiar l'any 1998 per la seva promoció esportiva. També l'any 2002 va ser condecorat com a persona més rellevant de l'esport local en un acte similar al d'avui que va organitzar el Patronat Municipal d'Esports de l'Ajuntament de Formentera. El Patronat Municipal d'Esports ha estat la clau per activar l'esport a Formentera des de la tornada de la democràcia i fins que hem tingut Consell Insular propi. Una de les persones que el va fundar va ser en Juan Zapateria, en Zapa, premiat avui també, que va ser regidor de Cultura, Joventut i Esports de l'Ajuntament de Formentera entre 1983 i 1987, amb en Víctor Tur d'alcalde en la segona legislatura democràtica. En Zapa s'ha passat una vida competint. Sempre, de manera altruista, s'ha implicat i ha ajudat a organitzar activitats i apropar l'esport a la gent més jove. En Zapa és un altre dels nostres pioners. Enhorabona, Andrea Romero. Enhorabona, Àlex Butxau. Enhorabona al Club Bàsquet Formentera i enhorabona també a Trasmapi. Moltíssimes gràcies a tots els altres nominats i nominades per tot el que heu aconseguit i tot el que ens aportau. A la vida es tracta de créixer, de millorar com a persona i com a professional, sigui quin sigui l'ofici al que ens dediquem. L'esport és un camí per aprendre valors que funcionen a les pistes, als vestidors i que també funcionaran a la vida. Faceu les coses tantes vegades com sigui necessari
perquè us surtin millors. La repetició ensenya. Tracta a l'altre com t'agradaria que tractessin a tu. En la victòria i en la derrota, en l'encert i en l'errada. Recorda sempre les entrenadores i els entrenadors que han dedicat el seu temps a ensenyar-te. I recorda sempre els companys i amics que tens al costat. Això és el millor de tot. Moltíssimes gràcies a totes les treballadores i treballadors de la Conselleria d'Esports del Consell Insular de Formentera, del primer a l'últim, per tots els serveis que prestau i les activitats que organitzau. Moltes gràcies a tots els clubs esportius de Formentera i un gran agraïment a totes les empreses que promocionau l'esport de Castilla. Molts anys i bons i visca Formentera. Ara, per favor, preguem als guardonats que a les 8 per favor, pugi a l'escenari i es facin una foto commemorativa al centre de l'escenari amb el president i el conseller d'Esports. A la resta, moltes gràcies a tots i totes per la vostra assistència. Enhorabona de nou als premiats i també a tot el món esportiu de Formentera. Per tots vosaltres s'ha preparat ahir de fora un refrigeri. Moltes gràcies a tots i bona nit a tothom. I si Sophie Tanks pot pujar també a l'escenari per fer la fotografia commemorativa en representació del seu pare John Tanks. Sophie Tanks, que em sembla que m'han dit que està per el pati de butaques.